cap al Choco Lozano, l'hondurenc que és dins l'àrea, pot superar Morilla, posar la centrada que s'ha passejat per davant de la porteria de Jasper Silesen. Valverde està seguint aquests primers minuts, anava a dir assegut a la banqueta, però no és ben bé així, perquè no hi cap... ...metres per davant, ha acabat però efectuant una mala entrega i després a la casa s'ha vist obligat a cometre falta sobre Valeri Fernández. I tot i que ja han disputat els primers minuts de joc, continua el degoteig. Internada de Pedro Porro, característica per la banda dreta, nova possibilitat. Centrada, les seves primeres intervencions al partit. Qui rep respirant, que posa la centrada cap a Musa Baguer. Aquest és Alanyà, el persegueix Granell, la passada d'Alanyà. La pica Granell amb aquesta esquerra de seda que té el migcampista gironí. Final del primer partit. Atents al llançament d'aquesta falta, ben treballada l'estratègia amb aquest llançament. Veiem també Murillo, al servei de Collado, assaltat. Maria. Doncs preocupat per aquests primers minuts del Girona, que no està tinguent la pilota, no està, diríem, trenant les jugades que ell vol i donant instruccions a cada un dels jugadors. Per... Puig Boateng en aquesta acció. Ara el berlinès, que ja se situa al líquid. A Bernardo en aquesta posició, que no li és habitual. Granell carrega la cama esquerra. Sí. Dolorosa de l'anatomia del futbolista francès. Encara prou d'un viatge. Acció ara, debilitat de l'Iborià. L'Àlex del CSK de Moscou, sense conseqüències la jugada, s'haurà de recuperar un tití. Ha rebut un cop. El de Messi, llavors, ha desaparegut. La centrada de Malcom a l'interior de l'àrea. Jean-Claire Todibó avança el francès. Barret de Malcom, obstrucció de Valeri, falta catedralícia, a més, davant de l'assistent. Quantament se l'esperava que tingués més presència, sobretot més gol per part davant. Aquesta pilota, Todibó triu una mica lluny al perill. La torna a tenir el Girona, segona opció, rematada d'un Bià, Silesen, hi havia fora de joc de l'Iborià, encara l'anglès, ex del Fula, excel·lent retall de Roberts, dins l'àrea, se li ha escapat de cavalleria, puja Valeri per l'esquerra, la passada per dins és de l'Eix Garcia, cap a d'un Bià, posa el peu Valeri, serà servei de cantonada, diu l'àrbitre, semblava que podia marcar falta per tal com havia caigut Miranda, que ha corregit bé, fet bé l'ajuda. L'ajuda de Miranda és boníssima, l'intuïció és ràpid el tall. Va rebre l'alta mèdica fa tot just una setmana abans. Però l'àrbitre, que era a prop, Nadia Jiménez, no ho ha apreciat de la mateixa manera. Llançament de cara, a més surt a la contra. Bona passada pel Choco Lozano. El rebot de la pilota en el cos de Baguer. Lozano, que pot rematar creuant. Passa a l'esquerra de Jasper Silesen. Totes les transicions del Girona les està galvanitzant Aleix García en aquestes últimes passades, que gairebé totes verticals. Aquí el tenim, amb la dreta. Queda una mica curta, o Agui intenta rectificar. Ara Liburia, Lozano, Valeri vol marxar de Baguer, posa la centrada, ha tocat lleument aquesta pilota Patrick Roberts. No prou força com per enviar-la al fons de la xarxa, però serà córner segon per al conjunt de Montilivi. Arribant en perill el Girona. Bon... Bona recuperació del Girona, mala entrega, però recupera Riqui Puig envoltat de samarretes blanc i vermelles. La passada per... Pitjant aquesta pilota, buscant llançar la cursa de Musa Baguer. Tapa Valeri, Baguer l'ha agafat, l'àrbitre ho ha vist. Patrick Roberts com Dumbià, que ha estat ben apagat per aquesta ocasió. Recordin que el Girona... Atenció, aquesta... Perdona, jugada... aquesta passada és bona. Granell pel Choco Lozano, que volia... Fet aquesta estadística que ens mostrava el servei informàtic era generosa en el sentit d'interpretar com a xuta. De llarga durada, com és el cas de Mojica, com és el cas de Dai, que ha permès a jugadors, diríem, del B, del Paralada, del Girona B, entrar en l'equip, com deien Pedro Porro des del primer dia. De Malcom, que no ha trobat rematador. Patrick Roberts d'esquena i a camp contrari ha de cometre falta, tot i que diu l'àrbitre que la falta és de Miranda i no... Riqui Puig, amb espai per pensar. Bona passada per Miranda, la centrada al segon pal. Massa és Malcom. Messi, duel personal de Malcom amb Valeri. La centrada cap a... Boateng. Aquest és Àlex Collado. La passada per Malcom. Ara a l'esquerra, trobant el xut. Ha rebutjat Corca, que ha d'intervenir una segona vegada perquè ja tenia Kevin Prince Boateng. El cap Valeri. Granell ha vist bé la incorporació de l'empordanès. Encara Valeri davant de Baguer. La centrada per tapar la incorporació de Roberts. La passada buscant l'incorporació. Carrega sovint el joc per aquesta banda dreta a l'equip d'Ernesto Valverde. Això li agrada a Boateng. El posa cos, cobre la pilota, el que dèiem abans, que tenies enganxat, ara tenia Pere Pons enganxat també. I la falta és... A la part atacant del Girona amb corners, i el Barça amb l'ocasió que hem vist de Boateng de lluny i poqueta cosa de més, un xut de mal, com veurem la segona part si agafa més ritme el partit. Aquesta és l'acció que procurava el Camp Nou. El servei de falta de l'Aleix García, la pilota a l'interior de l'àrea, la toca Douglas. Ja diu l'àrbitre, primera pilota que ha tocat Douglas Lluís en aquesta segona meitat. Patrick Roberts ha intentat superar amb un túnel. Oriol Busquets ha hagut d'efectuar l'obstrucció
Collado de poder rematar amb les dues cames, ho ha provat ara amb l'esquerra, el llançament de corna. Sí, el Vallès, encara Riqui buscant la incorporació de Collado, pot rematar amb l'esquerra, la frenada d'un defensor, no hi arribarà Malcom. Serà córner, serà el tercer per al Barça. Que bé que s'ha desplegat el conjunt de Valverde en aquesta contra. I accelera i fan aquí a la banda, i diria més els tres recanvis de luxe que ara mateix té el Girona per intentar guanyar aquest partit. Falta, i veiem Josep Maria Puig que entrarà un defensa en el lloc de Douglas Luiz. Bueno, Eric. Guateng dins l'àrea, també Oriol Busquets, també Murillo, també Todibó, que ha saltat cap a Juan Miranda, s'està movent Collado, es coneixen molt bé els dos jugadors del filial. La centrada buscant porcions a Oriol Busquets amb el filial. Compte amb el xuc que aprovava Malcom. Segur que hi ha gent, nanos, formats al Mercantil, que és el club on es cap a dintre. Alanyà, Riqui Puig buscant el forat, prova el xut amb la dreta. Atenció a aquesta centrada, relliscat el Xoco Dumbià, que tampoc ha pogut controlar. I l'esfèric ha arribat abans de Jasper Cillessen, caiguda dolorosa, entenc, la del Xoco Lozano. Doncs s'ha pogut fer mal en aquesta jugada, S'ha pogut fer mal perquè ha relliscat i ha quedat... El Girona pot tallar Todibó amb dificultats, protegeix aquesta pilota. El rebuig de Bagué encara afavoreix el Girona. Dumbià dins l'àrea, prepara la centrada, rebutjat. Si ens pilota prou dins del camp, interceptada per Aleix García, la via cap a l'interior de l'àrea. Sempre és Malcom, Boateng es mou dins l'àrea, Alanyés que la controla, supera un rival al xut! En l'ocasió segurament més clara que ha tingut el Barça en aquesta segona meitat, Alanyà ha enviat la pilota a la graderia. Tenia opció de xut, surt bé el tall Eric Montes, valent en l'1 contra 1. Tenia probablement opció també de passada, de passada cap a Riqui Puig en aquest... Des de novembre, el francès amb el Toulouse, entra Xumi, el jugador... La té Porto, el murcià que sempre porta perill, que prova la rematada. I va Valeri, ha caigut Valeri, penal. Penal a favor del Girona per la caiguda de Valeri. Ha tallat la pilota, ha arribat tard el defensor, trebat el futbolista de l'escala. Immillorable oportunitat per al Girona d'avançar-se en el marcador d'aquesta final de la Supercopa. De metres té l'oportunitat de repetir. I va Estuani, gol! El Girona s'avança a la final de la Supercopa. Costat natural, Cillessen endevinant la intenció. Amb la dreta, a la dreta del porter, però l'ha ajustat perfectament. El partit en aquesta acció. Alanyà, Boateng, remata de primeres a les mans de Suárez. La primera que comentàvem, desmarcatge de ruptura a l'esquena del central, crec que de Munier. Amb espai per maniobrar, atenció a l'esquerra que hi ha un forat. Hi havia un forat en aquesta jugada, podia pujar Raúl García la pilota, però... A les mans de Jasper Cillessen. Ràpid que el Raúl García, provoca bé. Manté centre del Musafes a València, de 19 anys, que ha jugat 15 partits amb el filial aquesta temporada. Raúl García, Malcom buscant la centrada, cap a la frontal de la petita, la gà! El travesser, el rebuig! I la jugada que acaba en córner, Carles Alanyà amb el cap, ha tingut l'empat del Barça en aquesta acció. Girona intenta ajuntar línies, però també està atent a les errades com aquesta de Boateng a l'entrega. Alanyà comés falta, diu l'àrbitre Medias Jiménez. Un Girona replegat, que intenta defensar, però... Un dels candidats a efectuar el servei. Malcom canviat de costat, des de l'esquerra, posa aquesta centrada. Boateng, que comés falta. Falta en atac de Kevin Prince Boateng. Malana, el joc aeri, per l'alçada imponent que té el futbolista murcià de...